3 intenses jornades conformaren el Congrés La Pilota Valenciana Reptes per al segle XXI a la ciutat de València, buscant els possibles camins perquè modernització i tradició caminen juntes de la mà. Hi ha un gran interès per la pilota i, a més, un interès, com s'ha pogut comprovar, multidisciplinar. La pilota se pot acostar a ella des de múltiples perspectives i això ha quedat absolutament clar en este congrés, on hem tingut una participació de moltíssima gent, professional, jove, preparada i ansiosa d'aportar les seues idees i els seus coneixements al món de la pilota. Gran quantitat de conferències, taules redones, tallers, a un complet programa per abordar les principals problemàtiques de l'esport autòcton dels valencians. Des de la presència dels xiquets des del principi en el món de la pilota, la dona, les instal·lacions i la imatge nacional i internacional. I això és molt important. La pilota ha de repensar el seu concepte i que si vol ser massiva de veritat ha de pensar en incloure més a la dona perquè és un 50% de la societat. El paper de la dona dins de la pilota, el rol dels mitjans de comunicació, el món professional, la pilota com a esport base i les escoles, la pràctica d'aquest esport per persones amb discapacitats motrius i psíquiques. Un a un es van donar pinzellades d'estos i molts altres aspectes als quals s'ha de treballar. Crec que d'estos congressos sempre ixen aportacions que n'hi ha que fer cas, que n'hi ha que prendre, i si puguem implantar alguna de les coses que així s'han dit que per a millorar la pilota, n'hi ha que fer-ho. Gran nombre de persones, entre elles professors d'educació física, pilotaris, sociòlegs, dirigents esportius, polítics, tingueren l'oportunitat de participar de manera activa en un congrés del que s'han extret bona quantitat d'idees, les quals han d'aplicar-se per tal d'assegurar el futur que la pilota valenciana es mereix. I m'ha agradat veure que n'hi ha una implicació de totes les institucions, però sobretot de la societat civil en molts diferents estaments. Per tant, és un bon congrés i jo espero ja en ganes llegir les conclusions i fer la nostra xicoteta aportació des de les Corts Valencianes per a que això sigui una realitat. A més, gran rellevància va tindre la taula de cloenda, sostenibilitat i planificació estratègica, on va ser clau la intervenció d'Empar Marco, directora de la Radiotelevisió Pública Autonòmica, en la que es deposita la confiança per projectar aquest esport i fer-lo arribar de forma digna als que ja l'estimen i el practiquen, però també a aquells que el desconeixen. Volem ser altaveu, però també volem provocar que se sume més gent. I això s'aconsegueix també fent retransmissions i fent programacions que siguin imaginatives i que puguen incloure les noves tecnologies i puguen donar a conèixer dins del territori i fora de la comunitat valenciana la pilota valenciana. Moment ara de continuar treballant i materialitzar totes les idees aportades en este primer congrés, que de ben segur no serà l'últim.